Les obres que s'estan duent a terme entre la planta dessalinitzadora de Blanes i la planta potabilitzadora de Cardedeu han de servir per abastir d'aigua a Barcelona, en el cas que torni a haver un estat de sequera com el de fa uns estius. Precisament aquestes obres són el resultat de la resolució de sequera de 2007-2008, però diverses entitats han denunciat aquestes obres que estan fent malbé el bosc de Ribera i la mateixa llera del riu. A més, el decret ha estat derogat i, per tant, la construcció amb caràcter d'urgència ja no té validesa. Volen fer una obra, en principi emparant-se amb el decret de sequera de fa 2 anys quan hi havia sequera, que després va ser derogat perquè la sequera es va acabar, d'interconnexió de la dessaladora de Blanes amb la potabilitzadora de Cardedeu. Aquesta obra és passar una canonada, la poden passar per molts llocs, la poden passar per ramals de carreteres o d'autopistes, la poden passar per camps de conreus, o la poden passar per un lloc que no els costa un duro i que no han de demanar permisos, en principi a propietaris no han d'expropiar res, que és per la ribera, pel costat del riu que és domini públic hidràulic. Això és la manera senzilla, però és la manera ambientalment bestial, perquè et carregues el bosc de ribera, que és un ecosistema escàs i fràgil, i a més que serveix de connexió, és un corredor biològic. De moment, el que pretén la coordinadora per la salvaguarda del Montseny és poder aturar aquestes obres, però sobretot fer una feina de cara al futur i que l'administració tingui en compte segons quines accions. Després a sobre veus que aquesta obra s'ha fet emparant-se en un decret que va ser derogat perquè ja no hi ha sequera i a més s'ha fet incomplint molts dels preceptes legals que, per exemple, fan que hagis de fer un estudi d'impacte ambiental, un procés d'informació prèvia, perquè la gent, per exemple, com els grups ecologistes, teòricament afectats, o els veïns, la gent dels pobles, pugui dir la seva. I aplicar, en tot cas, mesures correctores o plantejar-se altres alternatives. Aquí res de tot això s'ha fet. Una altra pirula que han fet, diguéssim, és fraccionar l'obra. En comptes de ser una obra doncs, a tots els quilòmetres que porta, l'han fet en petits trossos, que aquesta és la trampa clàssica que l'administració es fa a si mateixa, bueno, es la fa a nosaltres, de fet, que som els que teòricament tenim unes lleis que defensen a la societat o els valors que la societat defensa, i això és una altra de les camames o de les pirules que han fet. I després ells fan aquesta obra, la justifiquen perquè diuen que volen portar aigua, si hi ha sequera una altra vegada, de la dessaladora de Blanes fins a la potabilitzadora de Cardedeu, per tant a Barcelona. Però resulta que aquesta aigua és cara, perquè han d'agafar, costa, és un procés energèticament costós i energia vol dir diners. I llavors això és la intenció que tenen, però el que nosaltres creiem que és la intenció real és aprofitar l'aigua dels afluents de la Tordera, per exemple, a la riera d'Arbúcies. És a dir, aquesta ara s'està fent el ramal principal, que ja està quasi tot fet i destrossat, per tant, aquí poca cosa s'hi podrà fer, a part de denunciar-ho i exigir les responsabilitats, no? I si hi ha prevaricació, doncs, també actuar en aquest sentit. Però després hi ha una obra secundària, que són els ramals d'interconnexió, com per exemple de la riera d'Arbúcies i dels altres afluents. Això encara no està fet i aquesta denúncia també es fa per intentar evitar que aquesta matxacada mateixa la facin en els ramals secundaris, en aquestes rieres laterals que van a parar d'allò. L'interès seu seria aprofitar aquesta aigua, captar aquesta aigua, per exemple, de la riera d'Arbúcies, que és gratis. És gratis, per la natura no ho és de gratis, perquè es necessiten uns cabals ecològics, etc etc. Però per ells és molt més barata que no pas la de la saladora de Blanes. Això no ho diuen, però si un és mínimament mal pensat o veu una mica de què va el tema, doncs és fàcil sumar 2 i 2, no? Les obres que s'estan duent a terme entre Blanes i Cardedeu suposen un greu impacte mediambiental, ja que afecten espais protegits, espècies animals i hàbitats d'interès comunitari.